dos guàrdies que sou. No toca el rebeguinar-me. No farà gent de la tarda, va, tu i per a mi. L'estic part de veure estranya. Posa'm com parlar. Tota la gent que decreta, el coll, els llars de tallar. Vagin a cagar. Vull conservar la nostra llengua. Vull viure, vull dir-vos clarament. Hem de fer caure tot l'imperi per ser un poble independent. Allò que venia a vos! Estic disposat a lluitar. Defensar que aquesta terra sempre es parli català. Això. Thank you.